Som-hi llegando amb la segona Salman, claro, sessió. para no En ir Salman arriba, però perdiendo más tiempo, per no simplemente perdre més presentaros muy temps, rápidamente us presentaré molt a ràpidament nuestros tres invitados els nostres tres de convidats esta conversación. d'aquesta Tres personas con mundos muy d'aquest diferentes. debat. Paola Tres Ortiz, con esa persones, profunda Ana Ortiz, sensibilidad poética, ¿no?, que amb explora la los seva profunda conflictos humanos sensibilitat desde una poètica que explora els estética visual conflictes humans des sin duda d'una cargada de estètica muchísimo visual carregada simbolismo de molt y de un cine que simbolisme. nos aporta y donde no pierde nunca el sentido de la realidad y No su perd belleza mai visual, el sentit de la que no realitat i la adorna el seva dolor, bellesa sino que lo visual revela no con adorna el claridad y dolor, sinó que dignidad. el revela amb Para mí un claredat i acto de dignitat. Per resistencia mi, un también acte de frente al absurdo. resistència també davant Nuestro otro de invitado, l'absurd. Mohamed Mahdi, que Mohamed articula Mahdi, que su articula exploración la íntima y seva crítica de exploració comunidades íntima i marginadas, la crítica de memoria comunitats colectiva, marginades, la la memòria desaparición de formas de col·lectiva, vida la amenazadas desaparició por de el olvido, formes la de vida violación o el abandono, amenaçades per una l'oblit, la sensibilidad violació o posiblemente l'abandonament, ciega, una lo sensibilitat davant silenciado, del el que és y invisible, también silenciat, buscando siempre la i dignidad, ¿no?, de buscant quienes sempre la apuestan y dignitat los quienes retrata, de, una ética dels qui y una aposta mirada i honesta. retrata una ètica i una Y mirada honestes. Salman, I nuestro Salman artista también palestino, Nawati, también el cofundador nostre del colectivo artista Ahafo, palestí, que ha desarrollado pues un cofundador universo del creativo col·lectiu profundo, AHAFA, arraigado en la resistencia arrelat cultural, en en la la imaginación resistència colectiva, cultural, la en su imaginació proyecto que col·lectiva, seguro nos amb el va a seu projecte transmitir que ens Sahab. transmetrà Y Sahab. bueno, Salman no se resigna ante la Salman adversidad, no es sino resigna que davant utiliza l'adversitat, justamente la sinó que creatividad utilitza como precisament la forma de creativitat com a resistencia. forma Ambos de tres desde resistència. esa ética Tots camusiana de tres des d'aquesta compromiso, ètica camusiana de lucidez compromís, de frente a las lucidesa injusticias. Con davant de ellos les empiezo. injustícies. Us deixo amb ells. Bueno, creo que empiezo yo. Doncs bé, em Voy a hablar sembla en que em toca español començar a mi. Jo porque parlaré en sí, castellà. we just met Ens 1 minute acabem de conèixer before coming here, and then just abans de we can venir aquí. share our I crec conversation que in English in order to be podem more compartir la nostra conversa, la easy. nostra discussió en anglès perquè sigui més fàcil. Bueno, estoy muy contenta de estar Estic aquí. molt Es contenta realmente un d'estar auténtico aquí. privilegio És un saber a autèntic todos privilegi, vosotros, com l'ha dit la sobre todo los Sandra, que os tots els qui ho acercáis feu a possible, estas jornadas, tots els qui tener us apropeu a aquestes un jornades. momento Està molt bé de poder tenir reflexión un moment de y reflexió de pensamiento i en, de bueno, en todos aquellos pensament conceptos que nos sobre regaló Camus, que ahora tots mismo aquests se conceptes que vuelven ens va regalar casi en de Camus, cotidiana y de actualidad, se vuelven de una que no és que siguin d'actualitat, necesidad sinó que són incomprensible d'una y ardiente. necessitat absolutament imperiosa. Y creo también que estar aquí I crec també a día de que hoy, con estar todo lo que aquí, acaban de decir todos avui nuestros per avui, compañeros amb el que han dit previos els nostres companys sobre abans sobre la desesperanza, el la ruido, desesperança, la el soroll, tragedia, la sobre tragèdia, las posibilidades o no de la sobre les expresión, possibilitats o no el de, compromiso ante un de mundo les pressions, incomprensible que el camina por compromís los davant d'un lugares, món se incomprensible convierte en un que acto anem tan travessant. poético Tot y això tan es converteix en político un acte tan juntarse poètic i en persona, polític que pues es ajuntar-se alucinante, personalment, que realment és ¿no? Me quelcom al·lucinant. parece que tiene algo Em sembla que extraordinario té alguna delante, cosa fins i extraordinario. tot Ya no es lo d'extraordinari, ja no és normal ordinari, ja estar no és todos lo juntos, habitual estar escucharnos, tots junts, compartir idiomas, escoltar-nos, compartir compartir ideas, idiomes, compartir idees, vuelos, compartir compartir vols, fangs, compartir compartir maneras de salir del llots, fango, fangs, compartir compartir volverse a maneres de preguntar sortir-ne, qué es lo que tornar en el a fondo, y aquí preguntar-nos, enlazo con lo que hacemos i aquí nosotros, que nosotros lo reprenc, hacemos desde una forma visual, enllaço amb el desde que fem. las artes Nosaltres ho fem visuales, des de les arts visuals, que se preguntan con el resto de que artes es pregunten amb les un poco la altres premisa arts, que nos han una dado de mica punto de sota partida aquesta para premissa, nuestra aquest punt de conversación, partida per a la nostra la cultura como conversa, lugar para la inventar cultura com a espacios lloc per a nuevos, inventar nous la espais, cul- y si la la cultura cultura, de i sí, la degradarse nos cultura, acerca a la quan es servidumbre. degrada, ens acosta La cultura, la, a la en primer servidumbre. lugar, es En primer lloc, es eso que és decía Camille, això que de ese deia en esfuerzo Camus, desesperado aquest esforç para darle forma desesperat a per nuestro donar sueño forma más al clarividente, nostre pero es somni més también una clarivident. manera reiterada, una búsqueda De manera reiterada,
és una recerca de plenitud personal y colectiva. personal i ¿Cómo es posible col·lectiva. que queramos y I podamos com hacer és eso tan possible extraño que que es seguir viviendo juntos? puguem fer aquestes Cada coses gesto tan artístico estranyes es com és lo continuar único que busca. visquent junts. Cada gest Entonces, claro, artístic és l'única cosa que busca. nos planteaban Per tant, este pensamiento de quan partida de ens que plantejàvem todo lo aquest que degrada pensament de a la partida, tot el cultura que son degrada la los caminos que cultura conducen a la servidumbre, escurça els camins que es condueixen a cierto. l'esclavitud, doncs és Decía cert. Montaigne que Deia en Montaigne paradójicamente que, es en los paradoxalment, momentos de és en derrumbe els moments cuando d'esfondrament más necesario se hace el arte. com més Y necessari sin embargo, es en esdevé los momentos de l'art. derrumbe o es en los I momentos és en aquests de moments, no confusión, los gensmenys momentos de aceleración, d'esclavitud, de de confusió, ensordecimiento como d'acceleració, tenemos ahora, d'ajordiment, com tenim cuando ara, quan precisament la cultura quizá la se la cultura desprestigia, se la és banaliza, se la degrada, desprestigiada, se banalitzada, la degradada, deja en ese lugar se la que no es deixa en necesario, aquest porque lloc realmente que no no es és necessari, necesario. perquè Como realment no decía és Leila, necessària. hacemos Ahir la algo, Leila como ho decía deia, García Márquez también, que si bien su fem vida alguna cosa, com dejamos deia el camino García por el camino Márquez, podem y no deixar la sirve nostra para vida nada. pel camí i no servirà per res. Yo hoy quería, no voy a hablar de mis películas, quiero No hablar de una parlaré de sola les meves película al pel·lícules, final només de al mi final intervención, de la meva intervenció parlaré d'una que es de Wim Wenders. que és Y de Wim Wenders Wim se Wenders, preguntaba con esta su última i película Wim si el Wenders arte es demanava amb la seva preguntaban si el arte es pel·lícula, transformador. li Y él decía preguntaven que no, si l'art és que no lo transformador es i porque deia lo que no, es. Lo que és pasa que se fe, hace un viaje, però el que sea, que no és sirve un para nada, viatge, un sigui juego, quin sigui, és un joc, una posibilidad que no existe en tu una vida, possibilitat que no que existeix en hace la que nostra tú te vida, que transformes. fa El que tu viaje después et de cualquier transformis al acto viatge artístico, de després de cualquier qualsevol historia, de acte cualquier artístic, de canción, qualsevol història o te cançó, transforma. et Cualquier transforma. imagen Qualsevol realmente imatge realment significativa, ávida de significativa, significado, te àvida transforma. de Cualquier significat et palabra de transforma, significado qualsevol te paraula transforma. de Y si te significat et transforma, tú eres transforma. entonces quien I tiene si la et capacidad de transforma, transformar doncs tu vida y el aleshores mundo. tu Quizá no tens el la arte capacitat per de se. transformar Y el cuando món. le quito ese No peso és al arte, l'art se per lo se. quito también para I que quan li realmente trec aquest podamos pes, volver a ese li ho lugar de trec juego, perquè a ese puguem lugar en el tornar que a no aquest es terreny necesario el de joc en resultado, què no és donde no se gana necessari y no el se pierde, resultat, on no es guanya i donde es perd, no se obtienen on no beneficios obtenim directos, beneficis no se obtienen directes, utilidades on no directas, o no se debería, sino obtenim que es un utilitats acto directes, suspendido sinó que és un acte suspès en algo muy serio, que es una en felicidad quelcom honesta molt seriós, en una y que felicitat honesta crea algo que no estaba delante de ti. i que crea quelcom que no Aunque estava ya sé davant que lo nostre. sabemos todos, Ja sé que ho sabem tots, para però preguntarnos sobre per si nos acercamos preguntar-nos a sobre la si servidumbre, ens sobre la cultura, acostem sobre el a arte, l'esclavitud, sobre la no cultura, está de sobre más l'art, doncs jo penso preguntarse que no està de més preguntar-nos qué es lo que pretende el què arte és o el qué que pretendemos l'art en pretén nuestro o què caso pretenem en con el la nostre creación de cas amb mundos la desde la creació de imagen. mons des de la Yo imatge. creo que es algo que hacen ellos dos Jo y que yo crec que hi ha intento una hacer cosa de que otras fan ells maneras. dos i que jo tracto de fer Es, d'altres maneres, hay un imperativo és que es que hi ha mirar un por donde no se imperatiu, quiere és que mirar. i és mirar Está el allà periodismo, on está no la es vol historia, mirar. Hi está ha el la política periodisme, hi ha la que història, hi ha la necesitan política que hablar de lo que necessiten se parlar quiere mirar del y que de lo es que se vol quiere hablar veure. y discutir. El arte tiene que mirar el abismo, L'art tiene ha que de mirar mirar a l'abisme, donde no se ha quiere de y no mirar se puede, allí girar on la no es cabeza vol mirar, a donde, tombar el cap. si todos estamos mirando para allí, el arte debería hacer Si esto, tots sonreírse mirem cap aquí, profundamente. l'art Cállate esa hauria de boca y esa girar-nos boca la y esa cana boca i y de esa boca. dir-nos mira aquí on Y hi ha esta la luz calma, on hi ha donde no estoy ni idea. Y esta les purna, lástima donde por eso no se debería l'inexplicable, sentir, l'alegria, porque les esto es lo preguntes que que es no tenen mai el resposta. arte. Això és el que Entonces, és l'art. el camino a la servidumbre, por El tanto, camí cap a creo que l'esclavitud, se genera per cuando tant, en el es arte que genera mira quan en donde no quiere l'art que mirar mira y que tiene la cap a capacidad, allà on no es vol si mirar i que volvemos y té aquesta seguimos capacitat com la volvemos a la tenim, base, perquè somos si algo tornem a la base, tan absolutamente increíble. som quelcom tan Seres simbólicos y increïble, proyectivos. som Somos éssers la única simbòlics, criatura projectius, que se adelanta, som l'única que criatura que genera algo s'avança, que no que genera existe quelcom que no enfrente. existeix davant Y en nostre. eso consiste todo lo que estamos I en hablando això hoy. consisteix En tot la el que estem génesis de parlant algo que ara. no La existe, que es gènesi de jugar. quelcom que no existeix, això és Jugar es jugar. ensanchar tu existencia Jugar és pequeñecita eixamplar generando aquesta un mundo existència y unas empetitida lógicas
generant un món no existen. i unes estaban ahí. lògiques que no existeixen, que no Eso es estaven allí. alucinante. Si lo Això és piensas. al·lucinant. Esa capacidad Quan de imaginar, de generar aquesta otros mundos, capacitat otras de generar posibilidades, altres otros mons, seres altres queribles, possibilitats, altres ver a éssers que no otros som seres nosaltres, queribles, veure comprender a los otros seres altres queribles, éssers, tú entendre'ls, como el que ser esos el otros no mateix, existen, vivir aquests altres tiempos y que no ets tu, espacios, viure temps i espais, posibilidades possibilitats anímicas, anímiques, físicas, espirituales, físiques, que ni siquiera las espirituals, tuyas. que ni tan sols són les nostres, Suspenderte en ese lugar que ya no tiene ni nombre, que no tiene ni penjar-se manera de nombrarse, en como es lo poético, aquest tiene una capacidad espai de que no té ni transformación, nom, de que és la salto, poesia, té de aquesta visión, capacitat de que nos transformació, convierte de salt de verdaderamente visió, criaturas que ens converteix excepcionales. en criatures realment excepcionals. Cuando la cultura se degrada, lo único que Quan se la hace es cultura es degrada, deshumanizarla, l'única cosa que desarticularla, es fa igual és que se haga desde un ámbito retallar-la, muy eh, pragmático y logístico y menystenir-la i concreto y escurçar-la. político, quitándole No recursos, importa quitándole si espacios, es fa quitando des d'un canales. punt polític que Da igual atreu que sea por canals, sobresaturación, poc importa que como sigui fue per muy bien ahora, sobresaturació, ho heu explicat molt bé ara, sobresaturación de más canales, sobresaturació más de més espacios, canals, más més discursos, espais, més manipulando discursos, las més imágenes, paraules, creando més un històries i enjambre imatges, creant tot un de eixam ruido y de de fango, soroll i empujando a la de fang, mierda, como estabas diciendo, las empenyent tormentas de mierda, una les especie de espiral. tempestes de merda Claro, cap es a una echártelo, sèrie forzarte en d'espirals. un dogmatismo, És pitjor como los dogmatismos que dicen, la estretir-ho cultura deixant-ho es, en un porque es dogma. eso, La que la cultura cultura és no entiende eso. qualsevol frase que L'arte es, comenci. La cultura és, no nadie entén de puede cultura. L'art encajonarlo és, en un lugar, ningú no tiene pot tantas ficar-ho en un posibilidades calaix. Té que tantes quien en possibilitats su que planteamiento, en su pensamiento, qui empieza a en el decir seu lo pensament que es, comenci lo que per tiene dir que el ser, que és, el que ha de ser, lo que deberías ver, lo el que que deberías hauries de decir, veure, el que hauries de dir. va antitéticamente contra el juego y contra la Això imaginación y va contra la cultura. contra el joc, la Ahí ya imaginació i se la estrecha. cultura per Entonces, ser. obviamente, los Aquí hi ha dogmatismos, un estretament i, per tant, òbviament, els las vacas dogmatismes, gordas, todos esos els caminos hacia cops de ver pinzell, la aquests realidad camins solo cap a veure la sin el realitat cromatismo de sense los el miles cromatisme dels milers de posibilidades de de colores, sino con los possibilitats, blancos, los negros, los amb bandos, els blancs, amb els negres, o sea, estrechamente, tot rígidamente. això, Eso nos estretament, empobrece, en rígidament, tot eso sí això lo hemos visto a lo largo ens de la historia, como empobreix. bien Això ho hacías hem decir, vist que como estrecha el en, pensamiento, al llarg de la història. ya no vemos nada más, El que pensament ya no se'ns podemos estreta i no preguntarnos veiem nada res més más, i no podem preguntar-nos res més. porque imaginar Perquè te obliga a imaginar preguntarte, t'obliga te a obliga a generar unas preguntar-te, preguntas t'obliga a invisibles generar para las unes que preguntes tú, invisibles. tú sola te A vas vegades no en som conscient encontrando. i tu sola trobes Pero resposta a mesura que vas creant. Però la otra posibilidad l'altra possibilitat, bueno, el otro peligro que aparece l'altre ahora, perill que ha creo, en una aparegut sociedad ara moderna en con la las societat redes, moderna, amb con les la xarxes, simultaneidad, amb la con simultanitat, con el ruido de ese amb el enjambre soroll digital d'aquest eixam, que d'aquesta no te xarxa deja, que es digital un zumbido que no permanente, que et deixa tampoco deja veure, hablar, que tampoco és permite el contacto, un que al final zoom-zoom permanent que no te et deixa vuelve a veure, dejar, que te vuelve a t'impedeix el cegar, te contacte, vuelve a que estrechar, te t'acaba vuelve encegant, a que degradar t'acaba la cultura y por tanto empetitint nos vuelve a i poner en un fent lugar que la más cultura es cerca de la degradi servidumbre, i a ens unas col·loca en un incertidumbres lloc muy més a prop de visibles l'esclavitud, una y esclavitud molt muy invisible dolorosas. i molt dolorosa. Hay algo que a mí Hi ha me quelcom conmociona, que es que a mi em cuando commou vamos siendo profundament i és empujados com con unos ruidos ens veiem ensordecedores, con unas empenyats, toxicidades visibles o empesos amb unes invisibles, toxicitats visibles o a veces invisibles, con dulzuras, ajordidores, a vegades amb y nos llevan a una elements dolços, però que dolorosísima ens ductilidad, duen cap a una dulzuras, ductilitat i docilitat molt de doloroses. muchas maneras. De Hay moltes un maneres blanqueamiento también de hi ha muchas, un el blanqueig, blanquear, també, emblandecer. También la cultura, un lo digo porque a reblandir veces el aquesta ruido, la cultura. Ho dic violencia, nos perquè dedicamos al el dolor, a esa soroll parte ens objetivamente dediquem al negativa y dolor, aquesta dolorosa part que tiene objectivament nuestro negativa i imaginario, dolorosa que té el nostre imaginari, de ver la barbarie, de de ver veure la el barbàrie, arte de veure l'art violento, pero a veces la violent, distopía, i a vegades hi una ha una distopía honesta, distopia utopía honesta, honesta, com puede a darte una un reflejo utopia igual honesta, pot de nutritivo donar-te un reflexe para igual entenderte a ti de y el mundo. nutritiu per El gran entendre't a tu problema son i esas el món.
El gran problema són aquestes incensions i aquests eixams eixordidors que quan accelerem ens deixen en aquesta maranya, ens lliguen i, efectivament, allí ja estem enredats en l'esclavitud. Hi ha quelcom en la part que, com jo l'entenc, com la única manera que jo sé fer, i després voldré que els companys hi diguin la seva. Jo faig pel·lícules i en les pel·lícules m'ha semblat molt bonic, Sandra, el que has dit, perquè hi ha un impuls en les pel·lícules que jo, repeteixo, vaig aprendre de Leonard Cohen, que ho havia après de Lorca, és treballar des de l'impuls que implica uns estrictes marges de la dignitat i de la bellesa, que al mateix temps són infinits i, per tant, aquests marges no són tan estrictes si la dignitat i la bellesa tenen infinites possibilitats. En el meu cas, hi ha una cosa que va dir de manera molt precisa, de manera molt subtil, la Leila, quan va parlar de la infància, del joc, de buidar-se, quan parlava que potser una manera d'inventar mons, la manera que a mi m'ha transformat de veritat, la que m'ha construït des de molt petita, era trobar en alguns reflexos de llum tènue la recerca d'una certa llum que jo construïa amb la imatge. Trobar una llum que t'eleva, que obre, et fa obrir les pupil·les i que et permet veure el que no veus. I moltes vegades aquesta llum no és una cosa epifànica que semblaria religiós, però puc dir que són descobriments que el món, i només el món i el present et regalen de consciència, de bellesa, que et dona tant d'aire al respirar que creus de veritat que tot és possible. A vegades la Leila ho explicava ahir des del mateix Sísife, que aquest esforç al pujar la roca hi havia un moment quan baixava que l'esforç havia estat tan gran que prenies una consciència durant la baixada, des de l'esgotament, però amb una bellesa tal que podria ser que fins i tot hi hagués un Sísife feliç. I aquest instant, que és un instant, jo faig pel·lícules i essencialment, com diu Fernando Trueba, fer pel·lícules és sofrir, és resoldre problemes de la realitat, perquè vols crear un món. La realitat té moltíssimes limitacions, traspassar el que hi ha en el teu cap, en el posar-ho en el cap d'un equip i d'aquest equip passar-ho a una imatge i que d'aquesta imatge hi hagi una lògica comprensiva i un món habitable, unes emocions vivibles, doncs realment és preciós, meravellós, però és un infern, és un malson, perquè la realitat et diu no es pot, plou, no hi ha llum, ha caigut, l'actor no està emocionat, té mal de panxa. I tot i això, hi ha un moment en què aquest esforç de tot fer pel·lícules són processos de 4 a 5 anys de treball, de processos creatius, des de que seus a escriure i has de fer aquest procés de la noia que es buida fins a la última còpia que has d'agradar, has d'enviar amb ordinador a Berlín, a no sé qui, aquests anys de lluites, de recursos, de logística, de tècniques, d'esforços grans d'homes i dones lluitant contra els propis límits de la realitat, perquè la càmera només pot captar el que té davant seu, que és la realitat, el present real, que tu pots donar-li el teu alè, però és el present real. I quan s'aconsegueix i és una espurna, en Martin Scorsese ho anomena una espurna inexplicable que
et provoca una felicitat inexplicable, molt fugaç, imprescindible i suficient perquè tot continuï. Té a veure amb aquest gran invencible que és una espurna que hi cap en una gota d'aigua que cadascú troba en aquest lloc, un lloc com el d'ahir, oi? On que les paraules parlen, un lloc on tornar i on hi ha una felicitat honesta que dona sentit a tot. Esa obsesión por reconstruir ese Aquesta momento, obsessió per reconstruir aquest moment, aquesta espurna que ens obsedeix, en el cinema és molt bonic perquè és un acte col·lectiu. I vius com tantes persones van en la mateixa direcció, es lleva a les 4 del matí per fer coses absolutament absurdes i impossibles que aniran a parar al no-res o no, però que realment creuen en aquest moment de cerca d'una llum i de l'elevació d'un vol, més o menys un vol ras, que et permet veure una mica més enllà de la teva existència feta petita per les circumstàncies de la vida. Esa es la obsesión. Aquesta és l'obsessió, aquesta és la creació de mons. Això és el que fa que puguis fer taulers de joc on la gent vola, on hi ha dragons, Pasa prácticamente nada. on Cuando, no passa pràcticament res. cuando en un detalle ínfimo la pupila, Quan en un detall ínfim, aquesta pupil·la, que us deia que és l'objectiu de la meva feina, s'amplia per tenir una sensació d'univers. No volia parlar de les meves pel·lícules, volia parlar d'una pel·lícula, i en vaig parlar amb la Sandra, de Wim Wenders, no sé si l'heu vista, però penso que representa molt bé del que estem parlant avui, que connecta el joc, el reencantament, el fet de meravellar-se, connecta la creació de mons des d'un vàter, des d'un lavabo. És una pel·lícula que es diu Perfect Days, de Wim Wenders, de l'any passat, que és una història que em sembla completament camusianes i una de les pel·lícules més fascinants, d'un coneixement, d'una saviesa cinematogràfica que cal ser algú que hagi viatjat molt o treballat molt per fer això. Explica la història d'un home que es lleva cada dia per fer una activitat tan petita, tan humil, tan poc dramàtica, tan poc fascinant com és netejar vàters públics, lavabos públics. I li dedica tots els seus gestos d'atenció, de perfecció i de bellesa. I genera bellesa en l'acte de netejar un vàter. I és una persona que llegeix a Hegel, escolta Nina Simone quan va a treballar amb la furgoneta que fa olor de productes de neteja, que es posa el seu uniforme i una petita tovallola blanca per la suor, per una qüestió de neteja, d'higiene, però que guapo, elegant. Un smoking potser és més elegant que aquest uniforme de feina amb aquest toc de llum blanca. Em semblava preciosíssima fins i tot la tovallola. Un home que en aquell moment d'obertura de la pupil·la es permetia mirar les fulles dels arbres quan es movien i feien un ball d'ombres i llum, que serà sempre diferent i serà un acte poètic i creatiu de primera magnitud. Està generant un món, tot veient com el vent fa girar les fulles. És així com acaba la pel·lícula, amb un home que torna a netejar amb aquestes fulles que et recullen que aquest instant de bellesa és únic, està allà, està present i es repetirà. Treballo des d'aquest punt. Penso
que només buscant aquests instants de llum, i a mi m'obsedeix la consistència, l'essència, la construcció més poètica de la imatge, i entenem per poètic quan en l'atzar i la voràgine i el fet d'anar cap endavant de l'eix horitzontal històric de temps narratiu i dramàtic, quelcom s'atura. És una cosa que m'interessa molt, perquè en aquest moment en què tot s'atura, et regala alguna cosa, el kairos, que no és el cronos, et regala alguna cosa que és el que et nodreix incomprensiblement, a vegades sense paraules. I l'Esmeralda, que és una gran poeta i que és la mare d'una actriu amb la qual vaig treballar, Greta Fernández, amb la Blanca Portillo, per intentar fer un personatge que era Santa Teresa, una dona que la nostra versió tenia molts dubtes i només buscava desesperadament una mica de llum, un sí, un sí. I aquest sí, que és l'únic que necessitem, aquest etern sí, del que parlava Nietzsche quan deia abraça la cara oscura de l'ànima, fosca de l'ànima i digues sí, és el sí que sent Sísif quan baixa i està esgotat i sap que la pedra està al capdavall, que la roca està al capdavall. Aquest sí que amb la Greta ho fèiem al mig d'un bosc i ella es mirava les mans i li sortien flames dels dits. Aquesta és la forma amb la qual penso que podem crear tots els mons possibles, des d'una mà de la que li surt foc, fins a un home que neteja vàters i que busca la mateixa inspiració poètica que el mantingui viu. Penso que aquesta és la possibilitat per la qual hem de lluitar, o que jo lluito. A mi m'agrada molt Lorca. I això es resumeix en un text que us volia llegir i acabar amb això i expressar dues idees més. Un text de Simone Weil, que al costat de Camus era una mística, i tanmateix penso que hi ha tantes coses que els uneixen. Ella deia que el desig de llum ja produeix llum. Tampoc no cal buscar enlloc. El desig de llum ja produeix llum. I hi ha un veritable desig quan hi ha esforç d'atenció. És com l'esforç d'atenció que té Sísif cada vegada que empenta la pedra. I és la llum el que realment anhelem. I encara que els esforços d'atenció durant anys semblin estèrils, fem pujar la roca constantment i la fem baixar, un dia, sense saber com, aquests esforços, no un dia, i ahir la Leila ho explicava molt bé, cada dia quan baixes la muntanya te n'adones que hi ha una llum exactament proporcional a la llum de l'esforç de la roca que torna cap a tu. Perquè sí, perquè la fulla gira amb la llum, com a la pel·lícula de Wim Wenders. Senzillament, i ja per donar pas als meus companys, en tot això que pot sonar molt abstracte perquè he parlat de la llum, perquè em dedico al cinema i el cinema està fet de llum i moviment, només llum i moviment. I després ja ve la paraula, les mirades. Són totes les nostres pupil·les juntes les que capten la llum i el moviment i són pantalles, les nostres pupil·les, capaces de crear aquesta idea de l'univers, si volem. Són capaces d'entendre l'univers i transformar-ho tot. Però escoltant també a la taula que ens ha precedit des del periodisme i baixant una mica més al fang, i que explica també Wim Wenders i que explica aquesta ètica i poètica camusiana que es veu reflectida en aquesta pel·lícula Perfect Days, aquest home que té dins seu un estiu invencible,
netejant Y es vàters al la Japó no pérdida, és para no quedarme en todas la estas, no pèrdua, bueno, lo aéreo. per no quedar-me només en tot allò Creo que una de las cosas aeri. que es una clave Penso también en que todas estas una de reflexiones les siempre es no claus en no perder la aquesta escala de lo reflexió humano. és no perdre Parece una l'escala tontería, d'allò estoy humà. diciendo una Pot semblar obviedad, una sí, tonteria, estic ya lo dient sé, una pero obvietat com una casa de es que pagès, però perdemos la escala de lo humano. és que Es que perdem l'escala cuando d'allò humà. la idea, Quan la la maquinaria idea, quan supera, la maquinària olvida la supera, escucha del que oblida tiene enfrente, l'escolta de qui la està pérdida davant de de la nosaltres, escala la del ser pèrdua humano, de l'escala de aparece el l'ésser humà, fanatismo. Los fanatismos quan a espera partir això, de la apareixen els pérdida de la escala fanatismes, humana. perquè espera aquesta escala Entonces humana. creo que en toda esa poética que parece Aleshores, en la hubiera aquesta llevado ahí a las poètica hojas, que en realidad he portat todo a les únicamente fulles, está però siempre el que vull en dir esa és que pupila tot y en la realment escala, està en aquesta en pupil·la reflejar i en en nuestros l'escala, en mundos, reflectir en siempre els nostres mons, que las utopías más sempre honestas, en les las utopies més distopías más honestes i en dolorosas y les más honestas distopies también, en més los extremos doloroses de i los més mundos más honestes, imposibles, honestes que en els extrems jamás dels estos mons mundos possibles, se dir que imaginen mai aquests perdiendo la mons escala de lo humano. s'imaginin perdent l'escala d'allò humà. Fins aquí les meves idees sobre els mons possibles. Okay, so good evening, everyone. Bon dia So first of all, a tothom. I'm very En primer grateful lloc, to be here voldria today. agrair Second als year, organitzadors per and haver-me also convidat work per segon any i encara estic més agraït perquè veig que integrated environments tots venim d'entorns with molt diferents sharing life together. i està molt bé poder compartir les nostres vides en aquest My moment. name is Bon Mohamed dia, per Mahdi. tant, em dic I'm a Mohamed visual Mahdi, storyteller sóc un based in Egypt. narrador visual So I do d'Alexandria, projects Egipte, i faig usually projectes about normalment marginalized communities sobre at comunitats risk of marginades, being erasure. Because of the comunitats ongoing que displacement estan desapareguent perquè els han fet desplaçar, perquè els to polítics no els culture tenen en compte, també per identity temes medical culturals i changes. d'identitat cultural i per canvis mediambientals o de As you l'entorn, can see, like I do i specific stories. faig Usually històries. I don't follow the current. I just do No what segueixo I el feel is corrent, right to do, sinó que faig el que em sembla que és correcte fer i on em porta el meu Usually cor my i el meu projects start viatge with a vital. El very meu simple question. projecte comença amb una pregunta molt You senzilla. have a point of view, and this is Qui a sóc, shortened version of asking the question. qui sóc jo per tenir un punt de vista, quin és el meu punt de vista, Sometimes I i wonder també, a who vegades, gets to be remembered and also who em pregunto qui excluded from the narrative. és For me, excluït de la asking narrativa myself i qui that és question recordat. Sovint em always faig keeps me aquestes thinking preguntes again, i això who creates em these fa new pensar narratives, en qui what crea les noves gets to be remembered, narratives i and qui also decideix qui pushing me és to think about recordat, i també ethical m'ha portat a responsibility pensar en of me responsabilitats and ètiques, others la who meva i també represent d'altres me. narradors So usually visuals my quan projects es representen a les persones. Els meus trying to en els meus co-create the projectes plot plus the intento protagonist co-crear in the el sense of projecte like amb els protagonistes, rethinking always és the a dir, approach of delivery, repensar també com un enfocament per a aquesta documentació, donar el poder a aquestes persones sobre com volen ser representades, com volen que s'expliquin les seves històries. I això sempre canvia la dinàmica de poder, que no sóc sempre jo, encara que sigui la meva cultura, sempre sents que ets una mica un outsider, algú que ve de fora. Quan pensava en aquesta taula rodona d'avui i la cultura com una manera d'inventar nous mons. Quin món? Perquè el meu és diferent del vostre i el d'altres persones. I venim d'entorns molt diferents. Tenim diferents idees, tenim diferents punts de vista. Els que expliquen històries tenen el poder de crear històries boniques i mons bonics per compartir, però també alhora podem destruir el món. Si, per exemple,
si algú diu aquesta persona no és un ser humà. Per tant, el que intento, el meu enfocament és intentar canviar i utilitzar una tècnica com si fos un nen un altre cop. Vaig a un lloc i estic observant i vull viure, em vull submergir, com si fos un nen en un nou món, escoltar, olorar, tocar, tastar, i aquest sentiment d'entrar en aquesta comunitat et mata l'ego com a artista, com a ésser humà. Tu tens les teves idees, les teves perspectives i potser això podria destruir una cultura, encara que sigui la teva pròpia cultura. Tenir un punt de vista no sempre és correcte. Per tant, sempre m'intento rendir davant d'aquestes comunitats. És una narrativa que aquestes comunitats tenen. El que he de fer és escoltar. Sempre tenim opinions quan comencem un projecte. Vaig començar com a fotògraf de carrer quan tenia 16 anys, 15-16 anys, i ho vaig fer durant 6 anys. Ara en tinc 28, finalment m'he convertit en un adult, i com a fotògraf de carrer vaig aprendre moltíssim, perquè quan era jove estava explorant la meva cultura i aquests nous mons, noves narratives. Era una cosa fantàstica. Em va ensenyar moltíssim. No sé res, però alhora em va mostrar que la fotografia és una eina que utilitzem i és una manera amb la qual podem construir ponts i també podem entendre'ns amb les altres persones. Pot ser la fotografia un testimoni poderós. A vegades les imatges ens recorden que podem veure moments en el temps que hem compartit amb altres persones, podem compartir amb noves generacions. Ho vaig fer durant 6 anys, vaig aprendre moltíssim, moltíssimes coses molt boniques, interaccions amb aquest món i amb persones. Vaig conèixer l'Am Said. M'agrada sempre donar alguna cosa a la comunitat. Normalment imprimeixo la fotografia i els dono. I vaig fer una fotografia d'ell i li vaig prometre que tornaria al cap d'una setmana i després vaig anar-hi al cap de 2 setmanes en comptes d'una. I quan vaig entrar a la zona, un dels protagonistes, un dels residents de la zona, va veure les imatges, me'ls va agafar de les mans i la gent es va començar a venir al voltant de nosaltres i deien: "Oh, no, aquest home va morir fa 2 dies". Jo tenia 16 o 17 anys i vaig sentir-me molt culpable perquè li havia promès que tornaria al cap d'una setmana i em vaig tardar 2 i havia mort. Vaig escriure una nota personal a la seva família dient: "Ho sento, he arribat tard, ella em va permetre que li fes una fotografia i li volia donar i aquest retrat i li volia donar a la seva esposa". I vaig tornar al cap de 2 setmanes, on vaig marxar amb un sentiment de culpa. Al cap d'una setmana més tard hi vaig tornar i una de les persones de la comunitat em va dir: "Tu vas ser el que va fer la fotografia a l'Am Said? La seva dona preguntava per tu, si pots venir per potser conèixer-lo". Li vaig dir: "Sí, per què no?". I li vaig parlar amb ella. Ella estava asseguda, tenia la filla al costat i em van dir: "Pots portar la fotografia?". I la tenia a les mans i vaig veure que el paper estava com mullat, com si algú hagués estat plorant sobre la fotografia. Em va mirar als ulls i aquesta és la màgia de la vida, que la gent et mira als ulls i l'univers et converteix en la mateixa persona. Em va dir: "No sé com has fet, com li vas fer la fotografia. Odiava les fotografies, no en teníem cap. Aquesta és l'única fotografia que tenim d'ell". I la culpa va canviar, perquè per primera vegada vaig veure que la fotografia i explicar històries no podia ser només sobre mi o és la meva imatge, és la meva fotografia, sinó que les persones formen part d'aquesta narrativa i vaig sentir que havia de fer una narrativa que no només m'agradés, sinó que signifiqués alguna cosa pels altres. I vaig començar amb petits projectes. Visc a la vora del mar, a Alexandria, i un dia, aquí podeu veure el mar, al final del carrer, i vaig veure aquí que hi havia algú, un cavall i amb un mono i també un ocell, i vaig
vaig pensar, què és tot això? Em va semblar molt surreal i vaig veure aquí el mono a sobre del cavall i vaig pensar, què està passant? I vaig veure que hi havia una família que estava passant l'estiu amb els seus animals. Els agradava portar tots els animals que tenia la família del Caire fins a Alexandria. I tenien ocells, tenien monos, tenien el cavall. Tenien aquests cavalls palestins que són de la zona de Rafah, que els intercanviaven a canvi d'oli. Era molt bonic trobar aquestes persones i altres petites històries que vaig anar descobrint a mesura que va avançar la meva carrera. Aquests homes joves, per exemple, els hi vaig dir, per què aneu vestits igual? I ells em van dir, mostrem el nostre amor i la nostra amistat vestint-nos de la mateixa manera. I és la celebració després del Ramadan. A la nostra cultura ningú sap això. A vegades descobreixes coses fent preguntes simples. Es vestien igual. Això era Alexandria i parlaven de històries boniques que havien anat a la mateixa botiga, s'havien comprat... No havien anat a la mateixa botiga, però s'havien acabat comprant la mateixa roba. Pensaries que són gairebé bessons per aquesta connexió. I això em va portar al meu projecte a llarg termini que es diu Moon Dust, que està centrat on visc, a Alexandria, i a vegades sento com si les històries em triessin a mi. Mohammed Chawi em diu... La meva germana petita tenia asma i vàrem haver de canviar de zona i vaig pensar, això és una cosa que puc seguir. Vaig anar a aquesta zona on hi ha 60.000 persones que hi viuen, hi ha una fàbrica de ciment i la gent hi viu al costat, literalment al costat. També hi ha una fàbrica química i altres fàbriques. No és la vall de la lluna, sinó la vall de l'infern. I els nens van començar a trobar-se malament, a tenir asma, i vaig pensar en aquesta documentació. Jo tenia un amic que la seva germana patia asma, vivia en aquesta zona i vaig començar a estudiar el cas. Es cremava aquí tot això que es anava escampant a l'aire i augmentava la contaminació. I vaig parlar amb les persones, vàrem trobar proves com un jueu que vivia a Alexandria el 1927, la fàbrica va ser construïda el 1948, vàrem poder demostrar que hi havia molt conflicte aquí sobre qui va arribar primer. Vàrem començar a documentar un procés de 3 anys aquest projecte. Jessica Moray va estar implicada també en aquest projecte i em va ajudar molt. Documentava les històries de les persones d'aquesta zona, com el ciment, el formigó havia afectat i destruït les seves vides quan eren petits perquè no pot sortir fora, no pot jugar. I me'n recordo que l'Adri, que va morir, un dia em va trucar i em va dir has de venir i veure perquè m'he deixat la finestra oberta durant una setmana i mira el que ha passat. Vine i documenta-ho. L'Amal aquí obre la finestra durant mitja hora i hi ha un munt de pols que entra. I l'Umfaru també va dir m'he cansat de netejar i netejar cada hora. Per tant, la gent moltes vegades posa bosses de plàstic, però això fa pujar la temperatura. També perquè hi ha també molta vibració a la zona i es fan esquerdes a les cases. Hi ha moltes històries personals de pares, de fills, de persones afectades per l'asma i moltes vegades que no s'hi pot fer res.
Els metges els diuen morireu a causa d'això, van intentar en aquest cas operar la persona. I jo pensava com puc crear un món per tots en el que es pugui veure què estan passant aquestes persones. L'Amen va dir, m'agradaria que la meva casa fos bonica com la d'altres persones, i a totes les esquerdes hi posava adhesius. Vaig decidir crear una exposició perquè volia convidar els protagonistes, volia convidar els actors, els periodistes, perquè poguessin veure el que passava. Vaig anar a una empresa que tenia un garatge ple de ciment, necessitava aquest garatge perquè estava ple de ciment i me'l van deixar fer servir gratuïtament i vaig dir necessito 500 euros i ho canviaré. I amb 500 euros transformats en la moneda d'Egipte era bastants diners. Vaig fer una petita publicació amb recerca, amb doctors, i vam muntar l'exposició i es va convertir en una cosa viva. Vàrem vendre les obres per ajudar les famílies, 100% del que es va obtenir per ajudar aquestes famílies. De nou, hi ha moltes persones en una mateixa sota un mateix taulat, tenen idees diferents, sensibilitats diferents, però és aquesta idea d'unitat i que pot portar a coses màgiques. Després de l'exposició, el New York Times em va trucar. Això va ampliar la dimensió del cas i al cap d'uns mesos la fàbrica de ciment va començar a instal·lar filtres i xemeneies. És una cosa temporal, però va ser bo. L'exposició va començar a viatjar per altres països, Fotobelgio, entre altres llocs, i abans de venir aquí, el mes passat, el tribunal va començar a jutjar persones per aquest cas i oferir compensacions, indemnitzacions als afectats. Hem tardat gairebé 10 anys, però aquest projecte m'ensenyava una i altra vegada que quan tenim un propòsit, quan col·laborem, les coses canvien. I les persones que expliquen històries tenen aquest poder. A vegades pot semblar només una gota en un oceà, però això crea un efecte d'onada expansiva. Un altre projecte que vaig presentar també aquí l'any passat està centrat en el meu barri, que es diu Almax. És una comunitat pesquera, de pescadors. Se l'anomena la petita Venècia per la bellesa del lloc també, i estava documentant la història de les persones perquè s'havien d'enderrocar, el govern volia enderrocar edificis sense explicació i no ha passat. Estava documentat, vaig estar documentant això durant anys, però estava pensant també com fer una cosa que em permetés rendir-me a l'entorn i no imposar la meva opinió. Aquí volia expressar l'espera, perquè aquestes persones han estat esperant perquè passés alguna cosa. És una àrea molt bonica. Jo, de fet, quan estudiava art, anava aquí per fer dibuixos. La gent estava enfadada, estava trista perquè no sabia què passava. Finalment van començar els enderrocaments, s'ha enderrocat un terç d'aquest barri, d'aquesta zona. I el que és bonic és el fet d'entrar en aquestes comunitats. Parlava amb un dels pescadors i va dir una cosa molt bonica sobre una cultura d'enviar cartes a través d'ampolles en el mar.
I va començar a explicar una història que va anar amb algú que no podia escriure, li havia dit, vull escriure una carta, i em va dir, explica'm el que vols dir. Oh, tinc un vaixell molt antic, equipament, tinc 3 filles, vull ajudar que les meves filles es casin, però vull que no perquè tinguis equipament, sinó perquè tu ets Déu i has creat tot, vull que m'ajudis. Algú li va escriure aquesta carta i després la va posar en una ampolla, la va tirar al mar i després els pescadors la podien trobar. Quan vaig fer recerca sobre aquest tema, per exemple, una persona que pensa que morirà, doncs escriu una última carta i la tira al mar. Això havia passat en aquesta zona i aquesta comunitat es veia amenaçada per aquesta demolició i volien canviar això i volia donar-los el poder de que poguessin explicar les seves pròpies històries. I els vaig demanar, els vaig dir, si fos l'última carta que poguéssiu escriure, què escriuríeu? Què voleu expressar? I hi ha moltes lletres, moltes cartes molt boniques. Algunes persones escriuen sobre les seves filles, una dona va escriure que havia construït una casa amb el seu marit i que explicava que el marit era molt amable, que tenia també un arbre que havia plantat al davant de la casa i que recitava el Corà cada matí i era el seu paradís. Però li van prendre la casa, la van portar a viure en un altre lloc i ella deia, ara on visc ni les portes ni les finestres no em coneixen. Això demostra que les persones estan connectades amb l'entorn i amb el record. És una manera de viure, és part dels seus records i aquests records individuals és el que crea aquesta identitat col·lectiva. Expliquen la història del que està passant avui i recollir aquestes cartes que els havia demanat que escrivessin va canviar tot el projecte perquè un cop més és com si jo m'hagués lliurat amb ells. Els vaig dir, trieu com voleu ser representats. Això va portar moltes narratives, moltes noves fotografies, també recollia proves, també dibuixos de persones locals, també mapes de la zona i també quan el protagonista va començar a donar-me arxius, tinc més de 100 imatges, vàrem decidir de crear una pàgina web interactiva. Com canviar la situació. I aquí es necessitava exposició, estar present als mitjans de comunicació. Podeu visitar la pàgina web. La idea aquí era mostrar les cartes, però també que els protagonistes les llegissin amb les seves veus i també crear un perfil en el que es pogués enviar cartes a aquestes persones. Vàrem crear un grup molt gran ara a Alexandria on compartim totes aquestes cartes amb la comunitat perquè aquestes persones no se sentin abandonades. És un projecte que va guanyar un premi de World Press Photo regional. Aquí també les persones que van participar en aquest projecte i va passar una cosa màgica. Vàrem començar a rebre milers de cartes en anglès, alemany, espanyol, en tots els idiomes. La gent ens explicava què significa una casa, una llar i compartien les seves experiències perquè el World Press està present a més de 100 països. No vaig fet res amb aquestes cartes, això formarà part del llibre que estem preparant ara. Els protagonistes estan realment molt implicats i ara soc un pescador oficial, puc anar i viure a la regió. Això va obrir la possibilitat de
obrir una nova capa del projecte, un retrat més gran, perquè independentment de qui sigueu, mai pots arribar a una imatge completa, perquè sempre és fragmentada, fràgil, i intentem ajuntar peces. I jo el que em dic a mi mateix és que he d'intentar ajuntar al màxim per permetre al públic crear la seva pròpia narrativa veient el màxim possible. Va ser molt interessant i bonic tenir aquesta nova capa en el projecte i després vaig pensar que quan mostrava les imatges d'arxiu del projecte, les persones ho miraven amb una mica amb nostàlgia, això era el passat i estava tan bé, però com a identitat individual, col·lectiva, això és la història de les persones i ens fa por que perdrem això. I, de fet, ho estem perdent i per això volia crear reflexionar sobre el que significa una memòria fragmentada en la nostra societat. I això té a veure amb la nostàlgia, ajuntar aquesta nostàlgia, mirar fotos antigues amb l'actualitat, amb la nova tecnologia. I he fet una mica d'experimentació fusionant arxius, imatges d'arxius de cases que han estat derruïdes, que han desaparegut, i hem començat aquí a introduir un nou projecte, una nova capa en aquest projecte, no ho havia mostrat encara. Aquí podeu veure les diferents capes, textures de la història en diferents mons. I just want to end that so I don't take much time. Volia acabar amb això per no allargar-me més i m'agradaria dir very ràpidament, recordar una frase de Kim Marhus, un escriptor egipci, que va dir que la malaltia del nostre barri és que ens oblidem de les coses, massa ràpid. I estava pensant que a través de la cultura i a través de l'art i d'explicar històries podem recordar i podem reconstruir. Però sempre serà un recordatori si no fem un pas més per canviar i per col·laborar. Siguem escriptors, fotògrafs, cineastes, comissaris, comissàries. Quan ens reunim per un propòsit, sempre provoquem un canvi. Moltes gràcies per escoltar-me. Aló. Sí. Hola. Hola, España. Sí. Hola, bon dia. My name is Salman Nawati. Em dic Salman Nawati. I feel you are tired. Sorry. Sí. My name is Salman Nawati. I'm Em dic from Salman Nawati. Gaza. Soc originari de Gaza. 2021. Vaig marxar de Gaza el 2021. I'm a survivor from 5 Soc un supervivent de 5 guerres i aquest genocidi me l'he perdut, encara que la meva família encara és allí, a la franja de Gaza. Gràcies, Sandra, per convidar-me a parlar aquí després de tota aquesta negació de la cultura palestiniana a Gaza. En particular, vaig créixer amb aquest concepte de cultura que a ningú no li importa la teva veu. La guerra no en sap gaire del que és humà, del que és creatiu, de l'educació i de fins a quin punt
Són persones excel·lents a Palestina. About this question of I sobre aquesta culture as a space pregunta cultural, I thought about the title and tried què to vol dir doncs, inventar un nou món en els nostres temps i fins a quin punt és una necessitat urgent? first of all, Doncs, en primer lloc, what does inventing a new word mean? què vol dir inventar un nou món en els nostres temps actualment? I fins a quin punt és una necessitat urgent o necessària? To answer this question, Doncs per respondre a aquesta pregunta, to my voldria experience as an tornar a la meva experiència com a artista. I was wonder that I'm not Jo I didn't em grow up with this kind of preguntava situation. que no havia crescut amb aquesta situació en què sempre has de sobreviure. Jo em preguntava fins a quin punt o com aquest conflicte que viu la gent, si és un guany o fins a quin punt, què és? Vaig crear un projecte anomenat Conflicte i vaig intentar incloure diferents perspectives d'aquest conflicte. Vaig utilitzar, doncs, el joc d'escacs com a eina. Si vols lluitar amb aquests pobles que pertanyen a diferents cultures, doncs ningú no vol morir. I la lluita acaba amb un guanyador i un perdedor, això és el que és habitual. Però en aquest cas, en aquesta obra d'art, em plantejo una pregunta. Si sobrevivim en la imaginació, aquest sóc jo, amb la meva dona, els meus fills, i jo encara estic immers en una situació, com veieu, en una situació, en un entorn que no és que sigui un conflicte, és l'assetjament, la colonització, és quelcom que jo no he escollit, a mi m'ho han imposat. Jo vaig néixer el 1987 i des d'aleshores doncs, vaig començar aquesta relació en aquesta situació d'ocupació en què vivim des de l'any 67. Però he de dir que la imaginació viva, aquesta espurna creativa, ho tracto de mantenir dins meu aquest infant. És una pregunta, però la resposta doncs, és aquí. Els meus fills i la meva dona estan vius, estan amb mi, però no tinc prou imaginació, o diguem que la meva imaginació no té prou poder com perquè tota la meva família pugui sobreviure. La qüestió de la cultura. Sempre penso en la cultura com a una eina de resistència. Aquí, en aquest quadre, doncs, m'estic tractant de tocar el piano resistint al poder de tot el que és contra nosaltres, l'ocupació, el capitalisme, els sistemes imperants, totes les persones que tenen poder i que l'utilitzen per controlar-nos, redissenyar-nos, i els represento a través d'aquest elefant poderós, fort. Crec en aquest sentit que la cultura i l'art, o a través de la cultura i de l'art, podem enfrontar-nos a aquests monstres, però hem de ser intel·ligents, hàbils per fer-ho. I és per això que em faig aquesta pregunta a la qual no he trobat una resposta. Potser podrem trobar
trobar-hi una resposta entre tots. El nou món que cal inventar, hem de crear una nova cultura o és la nova cultura que crea aquest nou món. I quin aspecte tindria? Doncs sempre recordo a la meva àvia. Recordo de la meva àvia i de la casa on vivia. Es tracta d'una de les cases més importants per qualsevol de nosaltres, perquè a casa dels avis és on hem passat els anys d'infància, on hem crescut, són aquests llocs que ho tenen tot, la família, els familiars, la cultura, l'empatia, l'estima, l'educació, la bellesa, la música, etc. Tot el que vulgueu afegir en aquesta llista. I en aquest moment diria que estem perduts. Disposem d'unes cuines molt modernes, és veritat, però què passa amb aquesta nova cultura que hem abraçat? Doncs estan desprovistes d'empatia, de calidesa, d'aquesta sensació de col·lectivitat, de comunitat que creaven les famílies assegudes al voltant de la taula mentre xerràvem. Recordo en el passat aquests anys que vam passar junts amb la meva àvia i totes les dones de la família, la mare, les tietes, s'ajuntaven, cuinaven juntes i s'asseien al voltant de la taula, creaven la seva pròpia cultura, prenien decisions i en la part superior de la casa, doncs, hi havia les coses, els objectes més cars, aquests objectes més preuats. Per mi, si trobem una manera de tornar enrere, de restablir, de recuperar aquestes cuines en què vam créixer, com eren l'aspecte que tenien, doncs haurem creat les bases. Haurem creat les bases per recuperar aquesta cultura. Si romanem allunyats d'aquest significat d'on emergeix la cultura, doncs és allà on ho fa. I és per això potser que estem perduts. Una altra qüestió, la capacitat de donar forma al futur mitjançant la cultura. Estic convençut que tot és possible. Per mi, en aquests anys que des que vaig abandonar Gaza fa 3 anys, ens comuniquem, està clar, som més conscients cada vegada i observo al meu voltant i em pregunto per què hauríem de seguir parlant en anglès. Ho detesto. Agraeixo que bé, els espanyols no són bons en anglès i jo penso que bé, per fi, un país en què la gent no parla anglès. Ho detesto, ho he de dir obertament, per aquesta història colonial, aquesta cultura colonial que ens han imposat a tots. Mitjançant la llengua, com recopila tota la informació, ho publiquen únicament en anglès, la intel·ligència artificial en anglès, tot està en anglès. Pensament únic. I en aquesta situació de genocidi a què ens hem vist abocats, doncs hem intentat de rodejar aquesta censura, d'evitar-la, crear unes paraules, crear un missatge. Evidentment, l'oposició per enviar els nostres missatges en aquesta guerra. He creat un projecte en què plantejo crear la nostra pròpia llengua. Tothom pot seguir parlant en la seva pròpia llengua, però hauríem de crear una llengua per totes les persones lliures que creuen que ja no és necessari que hi hagi una llengua colonial per comunicar-nos. Podríem crear una llengua pròpia per a aquells qui defensen la llibertat. Perquè parlem diem Palestina lliure i no Free Palestine. Hauríem de crear les nostres pròpies expressions. Això neix d'aquí. Jo m'he reunit amb amics, amb gent, i n'hem parlat de tot això.
hem reflexionat junts al voltant de tot això i he vist que em semblava molt, molt útil. Evidentment, us animo a tots a participar-hi. Allibereu Palestina en la nostra pròpia llengua. Això és el que hem escrit en aquest mur. Palestina lliure. No només per una persona, sinó per tothom. És molt senzilla, molt simbòlica i fàcil d'aprendre i d'utilitzar. Això té a veure amb la capacitat, oi, de canviar les coses mitjançant la cultura. Vivim en un món, en una època en què podem canviar moltes coses en tan sols un dia, una hora. Pot venir un líder que digui, mira, fem això i l'endemà vindrà i dirà, no, ara ho farem així o això. I ho veiem cada dia a les notícies. I crec que tenim el dret de fer el que vulguem, allò en què creiem. Me n'he adonat que si seguim treballant individualment de manera aïllada no assolirem mai les nostres metes. Per això, si realment volem tenir èxit, hem de treballar junts, hem de remar conjuntament, hem de crear un món col·lectiu, com deies, Paula, quan fas cinema, també cal un equip. Mohamed ho ha dit, la Sandra també ho ha mencionat, parlem del col·lectiu, d'estar junts, però no en fem una metodologia compartint-la en una manera d'entendre el món, un estil de vida. Quan tenim un tema, un projecte, el volem dur a terme, el provem i recordem que hem de treballar en equip i després d'això tothom torna a la seva feina i tornem a ser individus allunyats els uns dels altres. És per això que he intentat fer un projecte al 100% col·lectiu. Aquest col·lectiu que lluita contra totes les manifestacions del poder, el capitalisme, l'ocupació, etc. I hem creat el nostre propi món com a artistes i he de dir que no estem aquí perquè les nostres obres estiguin en els museus convencionals. Si pintem i exposen les nostres obres en un museu, doncs sembla que hem assolit el màxim del que podríem arribar. A casa no podem sortir, no tenim maneres de mostrar la nostra obra i tot el que fem. Així que vaig dir, crearem el nostre propi museu per donar l'oportunitat a qualsevol artista que creï en la llibertat més enllà. Així que hem trencat les normes dels museus. No estem d'acord amb les normes que regeixen el que s'entén per un museu. Hem redefinit el significat dels museus en aquest sentit. Cloud, Hashwa, vol dir el núvol. És un lloc on es troben els nostres arxius. I hem traduït la paraula cloud de l'anglès. Shahab és un museu imaginari per Gaza que s'ha convertit en un museu imaginari per tots els palestins i les persones que ens donen suport. No hi ha murs, no hi ha parets, és només paviment, només hi ha el terra. Per tant, no hi ha cap element vertical. És tangible, la col·lecció es pot tocar, no hi ha seguretat, no has de pagar per entrar-hi, no hi ha un torn a l'entrada, no hi ha cap tipus de control. I si elegim un quadre, el tamany, les dimensions, ho pots adaptar. I pots crear el que vulguis, pots dibuixar el que vulguis.
Totes les persones que venen a aquest espai virtual tenen aquest dret de redimensionar les obres i reconfigurar-les com ho desitgin i participar en aquest museu. Aquest museu ha esdevingut més que una idea col·lectiva, és una necessitat i va ser creat com una necessitat i ara és una emergència, una necessitat imperiosa al nostre art. La gent conta les seves històries i intentem desar-ho tot en un arxiu per crear un legat, un patrimoni de persones que no pot desaparèixer. El que veiem als mitjans de comunicació és només el 10% de la vertadera tragèdia que està tenint lloc. No en som conscients del que està passant. Ho hem perdut tot, tot ha desaparegut. L'espai físic, però, evidentment, no hem perdut la nostra memòria ni el nostre relat, el que porta la nostra comunitat com a col·lectiu d'això. Això ho tenim ben present. Som conscients que cadascú de nosaltres té el poder i el dret de decidir què volem guardar i com volem presentar aquests relats, aquesta memòria col·lectiva. I tot això creant un patrimoni que no s'esborri. Això ho inclou absolutament tot. I, evidentment, això no és suficient. Però tenint en compte la capacitat que tenim, on podem arribar, doncs podem dir que som molt petits davant del 90% del món, en comparació amb el 90% del món. Som minúsculs. Jo sé que hi ha molta gent que ens dona suport, gent que diu que està amb nosaltres, però som molt febles, lluitant contra el sistema que els éssers humans hem creat. Això no ho hem d'oblidar. És una cosa molt pesada i és molt difícil de lluitar per redissenyar-ho, donar una nova forma per que les coses siguin millor. Em van dir que creiés en la llibertat, en la democràcia, i així és com hem crescut tots. Ens han transmès aquests valors i tot i això he descobert que el món sencer viu sota els efectes del colonialisme d'una altra manera, però tenim l'ocupació directa, clarament, i d'altres estils també d'imposició de colonialisme. La gent creu que és lliure, però lamento dir que no és ben bé així. Ara mateix estic visquent aquí, però no percebo que hi hagi llibertat. Fins i tot la gent que viu aquí i que ha creat aquest sistema no és capaç de crear, de millorar-lo. Això s'escapa del seu control. I tot i això, tracten de protegir-lo. Hem de retrobar el significat de la llibertat, del que som com a éssers humans. Per suposat que sempre hi ha lloc per l'esperança, no podem desesperar, no podem perdre l'esperança i crec que si mantenim aquest infant, aquest nen, aquesta nena dins nostre, si li deixem jugar, si li donem vida, penso que podrem restaurar, recrear aquest espai d'empatia, de col·lectivitat, d'obertura cap a l'amor per redissenyar el nostre futur d'una manera en què tots i totes puguem convergir. Moltes gràcies.
Thank you. Thank you. Gràcies, moltes gràcies. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Gràcies. Maybe you can give the word. You Sí, can potser, give the word to the si vols donar la paraula al públic per si algú té alguna pregunta o alguna observació que vulgui fer. A question back there. Sí, hi ha una pregunta per allí. Is there a mic? Yes, yes. Ara us acostarà doncs, un micròfon perquè pugueu traslladar la pregunta en el darrer ponent o els dos que l'han precedit. Hola, me ha gustado Sí, hola. mucho M'ha agradat la molt intervención de Salman la intervenció de Salman. porque ha abordado un tema I muy per què? Doncs importante perquè ha para abordat los un niños tema molt pequeños, important que pels es la infants. lengua És la materna. llengua materna. Porque poder transmitir Perquè el la fet de lengua poder materna transmetre la llengua materna es la mejor manera és la millor de manera trabajar de contra la treballar violencia. d'anar Les voy a dar contra la un violència. ejemplo I us menorquí. donaré també un exemple Desde que menorquí. estoy en esta isla, Des que todo el mundo se estic en empeña aquesta en illa, hablarme en inglés. tothom Todo el mundo. Nadie s'entossudeix a me habla parlar-me en anglès. en castellano, Ningú no em aún parla menos en en castellà i menorquí. encara menys en Lo que no menorquí. saben cuando me ven es que soy catalán. El que no saben quan em Soy de veuen és que sóc Barcelona. català, sóc de Barcelona. Y yo me he criado I en jo Barcelona m'he criat a en los Barcelona, tiempos del franquismo. en els Y en temps del la familia se franquisme, hablaba el i a la catalán. família es Era una parlava català. lengua de Era resistencia. una llengua de Y lo digo resistència. también porque I ho dic Salman també y perquè Leila han Salman hablado i de sus Leila abuelas. han parlat de les seves àvies. Imagínese el problema en Imagineu Francia el actualmente problema cuando actualment a hay França niños que no quan pueden hi ha hablar infants con sus que abuelos y no sus poden abuelas parlar amb els seus porque avis no i àvies conocen la perquè lengua. no Es la coneixen primera la de las seva llengua. violencias És que la yo como primera de les especialista de la violències que es pequeña poden fer. infancia Jo, com a les puedo especialista de decir la que petita cuando un infància, us puc niño dir que quan no un puede infant estar en la no pot transmisión estar familiar, en la es transmissió, no pot seguir la imposible para transmissió él familiar, vivir és en un impossible mundo per ell de viure en un humanidades món tolerantes y d'humanitats abiertas. tolerants i obertes. Muchas gracias. Yo te Moltes gràcies. me sumo a tu idea Jo em sumo a la teva idea que a través de la cuina podem canviar el món. a través de la cocina y según lo que A través de la cuina, cambiar el paisaje. segons el que mengem, podem canviar el paisatge, podem canviar el món. Durante la época del confinamiento con Durant el l'època virus, del confinament amb el virus, aprendimos de nuevo a cocinar. vam aprendre una vegada més a cuinar, cuinem per nosaltres a poc. La natura va ressorgir, estava tot molt verd, molt bonic. No sé, potser estic proposant un ramadà ecològic cada any que aprenguem a cuinar tots i a més ens ho passem bé. I al voltant de la cuina comuna, aprendre a cuinar un producte local, sobretot hem d'utilitzar productes locals i de temporada. El planeta s'està escalfant molt i segons el que mengem podem refredar el planeta. Hem de menjar menys carn i hem de comprar molta verdura, molta fruita. Estarem més sants, oi? D'acord? Gràcies. Thank you.
Bueno, vamos a cerrar y agradeceros realmente Doncs a anirem los tres tancant. Us he d'agrair als tres per haver-nos obert a aquest espai de llum i sobretot entendre que necessitem treballar conjuntament per exercir aquest paper tan necessari com el que apliqueu cadascú de vosaltres en les vostres diferents disciplines. Jo crec que ens ho heu inculcat a tots nosaltres i per això us dono les gràcies.